Aquesta setmana 3 vins per conquerir l'NBA. Parlem de bàsquet o de vi? Parlem de 3 negres per un NBA. Nadal bastant atípic. El Bruel de l'Estany és un viatge a l'Empordà. És un vi deliciós, melmelada de maduixa i espècies. Us fa salivar. Té una entrada atrevida i us deixa els llavis amb gust de sotabosc. I si vols morir de plaer, tasta-la amb magret, puré i confitura. Si hem de viure un Nadal íntim, hi ha vins agosaradament sensuals. La Serra Negra, un vi de llar de foc i catifa molt sudeta. Una carícia. Sedós, subtil i mineral. Per acabar, amb xocolata. Exclusiu i dels que omple la boca per gaudir del silenci. I compta amb l'Arnau. És el típic que se't veu el cunyat quan diu que ell no és de vi. És un vi de finca, un dels 12 que hi ha al país. És un vi que et connecta a la terra, equilibrat, madur i complex. Fresc, golós i endimoniadament fàcil de beure. Per un gran NBA...